Molt bones, benvinguts a Suc de Pinya, un programa de Canal Marrec. Avui estarem parlant amb els nouvinguts. Tenim a la Laia, tenim a la Ivet i tenim a la S. Són tres dels components d'aquest grup que formen els nouvinguts. Bona tarda a tots tres. Bona tarda. Bueno, és un grup que no sé si té gaire temps que porta fent nouvinguts, un parell d'anyets, tres, no sé. Un parell d'anys va començar més o menys... Bueno, jo vaig començar l'any passat, bueno, la temporada passada. Anteriorment suposo que ja s'havia fet alguna cosa, però bueno, crec que no gaire. I aquest any s'ha fet el canvi de benvinguda i creixement. O sigui, no és només nouvinguts, sinó que també hi ha creixement. Ens va comentar el president que com s'havia reestructurat tot el que és el tema de junta, doncs hi havia hagut novetats. Aquesta és una d'elles. Sí, bueno, fa dos anys, quan l'any passat va començar el grup, no? Sí, la temporada passada. Sí, perquè fa dos anys, o sigui, hi havia el grup, però no funcionava de la mateixa manera i no feien tanta pinya, diguem-ne així. Bé, es va fer més comissió, doncs, temporada. Que era una cosa més tancada, potser... Sí, més espontània. Dintre d'aquesta comissió de nouvinguts, quines són normalment les actuacions que feu o com treballeu o com us ho feu? Això, no sé. Bé, la comissió, diguéssim, ja ho ha dit la Laia, hi ha benvinguda i creixement. Llavors, per exemple, l'Ivet i jo estem a benvinguda, allò està creixement. I l'idea és una mica creixement, fer actuacions més de portes en fora, donar a conèixer la colla, donar a conèixer el fet casteller, aquí a Girona, no? I anar com, bueno, presentar-nos a l'exterior. Sí, fent esdeveniments diversos, no? Xerrades, tallers, associacions... De fer més publicitat i fer conèixer Marrecs... Sí, no només publicitat, sinó fer coses per atraure la gent i per explicar que la colla és oberta i què és, no?, el món casteller. Molt bé. De fet, l'any passat ja va haver-hi un flux important de castellers. Sí, molt important. Aquest any sembla ser que encara segueixen entrant gent, per almenys és la sensació que tenim, no? Sí, però poder l'any passat el flux va ser molt de gent que ja estava dintre el món casteller. I poder ens cal obrir-nos una mica la gent que no coneix tant el fet casteller i que poder no coneix gaire Marrecs, li sona el nom, però no sabem com funciona la nostra colla, que és oberta, que realment poden venir. Potser pensen que és algú tancat, llavors això s'ha de trencar, no? Això és molt la por de tots els d'aquí al voltant, que pensen que som com un grup tancat, una secta, diríem així, i que no volem que ningú entri, i és tot el contrari, saps? De fet, sempre s'ha dit que les colles castelleres tenen aquest mite, no?, que són coses tancades, sectarisme, per dir-ho d'alguna manera, has de tenir un perfil X per poder entrar en una colla, sembla que no és així. No, per suposat. Perquè tenim gent de tot arreu, no sé, ens ha entrat gent... Sí, de Síria, de tots llocs i, a més, de totes les edats. Per exemple, a la comissió que tenim nois de 60 anys i soc jo, que soc la més petita, d'adolescents. Clar, tenim un ventall d'edats superampli i, per exemple, tenim disponibilitat, o sigui, de poder arribar més a la gent que no sap de castells tant. Bé, és un punt positiu de la comissió, doncs això que diu, que hi ha gent de totes les edats, que depèn de qui entra per la porta, doncs podrà... Pots arribar un munt o un altre. Clar, més en perfil. Que de fet és la funció de benvinguda, que hem dit creixement és més de cara enfora, benvinguda, doncs és la gent que entra local, doncs fer-li la rebuda. Així és com de... Nouvinguda, més o menys, ja la paraula ho diu, que és l'acolliment de la gent que vingui de fora. Creixement, que és aquesta part que s'ha fet nova dintre de la directiva, realment, com funciona? Ens ho podries explicar una miqueta cap a on te va enfocada, què és el que es fa? La temporada passada s'intentava fer, però clar, tampoc no es podia arribar a tot, per això aquest any s'ha decidit separar. Creixement és això, doncs, pensar on podríem encaixar nosaltres per fer diferents tallers, xerrades, i es pretén que almenys durant aquesta temporada es facin 5 actuacions, o sigui, actuacions, vull dir, esdeveniments, qualsevol taller, qualsevol... Sí, i llavors s'ha fet una reunió i s'ha pensat, no?, a veure, quin tipus d'associacions o què es fa a Girona, que del món així és més esportiu, que nosaltres hi puguem
bueno, doncs, donar-nos a conèixer. Normalment, no sé, és una associació en concret que crida i diu Marrecs, volem que vingui, o és Marrecs que busca una miqueta a l'obrir-se a altres associacions? En aquest cas som nosaltres, sí, des de Creixement som nosaltres que estem pensant, no?, on i ens estem posant en contacte, doncs, amb qualsevol... També hem rebut, no?, alguna petició. Tenim alguna coseta lligada i en algun cas ha sigut alguna petició més concreta, però en tenim d'altres que hem sigut nosaltres que hem dit seria interessant estar aquí, estar aquí, estar aquí, ho hem anat a preguntar i la rebuda ha sigut de moment positiva. Mm. Clar, també s'ha pensat quin tipus de gent doncs, volem que vingui, no? Ens interessa molt doncs, això, famílies, gent jove i a partir d'aquí... Sí, sempre acaben d'estirar aquell tiet, aquell cosí que... Si el seu entorn. Sí, és que sobretot és com bueno, molta gent ve, no? Doncs, bueno, estirats. De fet, la idea ja és això, no? El món casteller, pels que ho vivim i sabem com funciona, ens hem adonat compte de que no és jo vaig a fer castell, sinó la família. És un acte que va tota la família, no? Sí, perquè bueno, i el tema de nouvinguts, com penseu? Els que entren nou, com valoren aquesta comissió? Què creieu que... No sé... No, jo crec que tenir una comissió que rep els nouvinguts jo crec que és molt positiu, perquè així no se senten tan nous quan entren i tenen algú que els hi expliqui què és aquest món tan estrany per ells quan entren per la porta. I que tenir algú que també a dir hola a l'assaig, que també... O sigui, també fer una introducció és com, vale, o sigui, ara me situo i, bueno... Sí, que no és allò que arribes al local i hi ha 100 persones per aquí enfeixant-se i fent voltes i no saps on t'anar a parar. Sí, sí. Vull dir... I jo crec, bueno, una mica l'objectiu que tenim també és que aquesta benvinguda no es quedi en el primer dia, perquè el primer dia sempre tens un somriure que et diu, ai, benvingut, això funciona així, tal, no? Però arribes al segon dia i no... Continuament i les 100 persones que no coneixes. I sí... Va, has vingut, saps com enfeixar-te, però no gaire més. Llavors, sí que volem que durant el principi, no? Durant uns quants assajos, hi hagi una mica de seguiment d'aquesta gent, que no estiguin perduts fins que no comencin a conèixer. Ja sabem que hi ha molts mals noms, no? Una pinya que te toca darrere algú que no saps qui és. Aquest seguiment als primers assajos és important. Llavors, sí. També vam parlar de la figura del padrí, que seria buscar una persona doncs, que doncs, poder perquè... per similituds d'edat o de posició dintre la pinya, et pugui fer una mica aquest seguiment i aquest acompanyament de dir-te, no cal que estigui tot el dia amb tu, eh? no t'ha de fer de papa. No? Un referent. Però ha de ser un referent i t'ha d'ajudar a que arribis a sentir còmode. No, sí. Bueno, que vagi una mica més enllà de la primera entrada. No? Que s'ha dit que l'any passat, bueno, la temporada passada, vam començar-ho a fer, però clar, ho havíem fet algú només dins de la comissió, que al final tampoc vam donar de més. I aquest any, doncs, la intenció és anar proposant a la gent, no? Mira, ha arribat aquesta persona, què et semblaria... Sí. Obrir-ho sí. A més gent de la colla, no centrar-ho només a la comissió. Clar, perquè la benvinguda és cosa de tots. Que nosaltres podem explicar més temes doncs, de subscripció, de camisa, però benvinguda sí, és tot. L'any passat, si no recordo malament, teníem un grup de WhatsApp. Correcte. Els nouvinguts. Encara el tenim. O sigui, encara es fa. Encara es fa. Els nouvinguts de l'any passat ja no... Ja no hi són. Ja no hi són. I llavors... Són veteranos. Exacte. I els que van arribar aquest any, doncs, se'ls hi pregunta i si volen estar dins del grup. És un entorn més còmode per ells clar. També per fer preguntes. Perquè en un Telegram amb molta gent et pot fer vergonya en un moment donat preguntar una cosa que penses que potser serà òbvia, no? En el seu raconet, el seu WhatsApp de benvinguda, doncs... se senten més còmodes per preguntar depèn de què. Estan dintre del seu espai de confort. Sí. Els canvis, a més, una de les coses que jo, per exemple, si he vist quan vinc a assaig, és l'entrada que ens han posat nova amb aquesta recepció que hi han, i això també doncs, veig jo que facilita molt la trobada en gent nouvinguda. Bueno, el resto de la colla, què hem de fer quan ve un de nou? Bueno, hem d'anar a buscar-vos, hem de fer la primera trobada amb nosaltres. Depèn. Sí, és que depèn una mica de les situacions, no? És el que dèiem, la benvinguda és cosa de tots, perquè la responsabilitat de que algú nou se senti còmode a la colla, això és cosa de tota la colla. Sí, sí, sí. Vale? Clar, si et ve algú que tu ja coneixes, a les coses bàsiques, més de seguretat, tot això li podràs explicar tu.
Val? Llavors, potser has de venir a buscar ben bé perquè nosaltres li expliquem doncs, com abonar-se-la, fer-se marrec, detalls més de doncs, això, la camisa, com funciona, perquè nosaltres siguem conscients que hi ha una persona nova i li puguem oferir entre el WhatsApp, presentar-lo pinyes, etc. No? Però si és una persona que no coneix ningú, perquè també pot ser que sigui algú que ha vingut perquè sí, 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 qualsevol persona que detecti una persona nova doncs, ens pot venir a cridar o pot fer aquesta mini benvinguda pel seu costat, és que això ho pot fer qualsevol. Però sí que a nosaltres ens agradaria saber tothom que entra per tenir com una mica de registre. I també no? Algú de la colla quan porta un amic, no? Que aquesta persona de la colla ja el coneix, aquest amic, i ens porta la persona nova perquè li fem la introducció i perquè li expliquem coses. Vale, que aquesta persona la coneix i pot conèixer els amics d'aquí a Castells. I, però nosaltres, com han dit elles, li fem lo de la quota de soci, de camises, tot. Una miqueta, ampliar una miqueta tot el que és el tema de benvinguda. El que sí que si algú porta un amic, el més segur és que li demanem que sigui el seu padrí, li directament. Li toqui ser padrí. Ha tocat, sí. Perquè, bueno, també la confiança és més gran, no? Estàs més còmode amb el teu amic que amb algú que no coneixes. Que no coneixes. De fet, sou més gent a la comissió de benvinguda. No sé quants ja sou, per exemple... És que aquest any com que s'ha tornat a canviar una mica, ara sí, mateix... Som uns quants. Uns 20, una cosa així. Som uns quants. Entre benvinguda i creixement. Eh? Clar, és que sí. L'any passat això només era benvinguda, aquest any doncs, ha aparegut el creixement, però anem junts. Llavors hi ha un cap d'un responsable més de benvinguda, un de creixement, un més general... I llavors... Però tenim el WhatsApp compartit. Sí, vull dir, ens comuniquem compartits i entre tots. Les reunions també poden ser compartides tranquil·lament. I que jo que soc creixement també puc fer benvinguda. Ja havíem parlat anteriorment amb el president, amb en Sebastià Moreto, ja ens havia dit que estàvem parlant que ara les noves juntes eren al voltant de 60 i pico, 70 persones. Clar, ara entenem, per exemple, nouvinguda, el fet de que sou 20, i escaig. És un grup bastant nombrós. Però és això, perquè hem volgut tenir gent de totes les edats, de tot, una mica la varietat que hi ha dintre la colla que quedi representada dintre també de... I crec que hi ha un punt important, que és que a benvinguda hi ha molta gent nova. Igual que jo, quan vaig començar fa 2 temporades, doncs vaig entrar a benvinguda, que això també... Bueno, el fet que una persona nova te vingui a rebre, doncs canvia. Perquè sí, és més fàcil perquè tu li pots parlar des del teu punt. Exacte, que ha sigut nouvingut. L'ESA igual, vull dir, l'experiència és molt, molt recent. Clar, jo encara tinc molt present els meus primers assajos, no?, i com em sentia. Llavors, això pots intentar transmetre-ho al nou, no?, i allò que tu vas trobar a faltar, doncs que no ho trobi a faltar ell. Tu dius que portes 2 anys. Sí, ara a l'abril farà 2 anys. I tu... Jo la temporada passada va ser la primera temporada sencera, però vam començar una miqueta abans de la temporada anterior. I la Ivet no te preguntaré perquè tu és de naixement. Sí. Els teus pares, el Miquel i la Pilar, els carinyo, sí. Com tothom coneix. No, jo porto tota la vida aquí a la colla. I, o sigui, no m'he trobat mai que m'hagin de fer la benvinguda. Clar. O sigui, no puc explicar la meva experiència. Però això també, bueno, enriqueix en el fet de com aquell qui diu, haver nascut dintre de la colla sempre t'ha donat també un altre punt de vista i, més a més, siguin adolescent. I el perfil aquest d'adolescent jo crec que és clau també a la comissió. A més a més, és una altra comissió que en parlarem, que és la d'adolescents, que també se'ns ha fet molt gran pel fet que hi ha molta canalla que ha fet el salt. La sort és que també de canalla doncs ens ha crescut. Doncs, bueno, moltes gràcies a tots tres. A tu, Laia, sí, a vosaltres per convidar-nos aquí, i tant. Ha sigut un plaer tenir-vos aquí al Suc de Pinya. Una vegada més, també volem agrair als companys que estan darrere d'aquestes càmeres, que vosaltres no els veiem, però nosaltres sí, fan una increïble feina, que és en Llup, en Pau Galla, en Bigotis, en Rusto, en Raül, i molta altra gent que treballa per Canal Marrec, com xerraires, fotògrafs, gent que porta el Twitter, parlant de Twitter, @canalmarrec, @marrecs, Instagram, Facebook, tot ho tenim aquí, tots ens podreu seguir per aquí, tant les diades que fem amb streaming com totes les coses que anem fent. Tenim també agrair com no, als nostres patrocinadors, CUP Telecomunicacions i Ginser, que són els que ens ajuden
a tenir tot el material per poder arribar a les vostres cases i poder fer els streamings i també importants, per què no, diu, Xerigots, Construccions i Reformes Congost i JR Disseny, que són, bueno, el nostre dissenyador gràfic que ens fa tot això. Bueno, fins aquí el programa d'avui, esperem que us hagi agradat i ens veiem a la pròxima. Moltes gràcies, salut i castells.